vàlid i no cal tornar-ho. No podem dir el referèndum ja l'hem fet. És cert, ningú va dir que amb allò ja en farien prou, sinó que començava un cicle que s'havien carregat d'incerteses. Ningú no va prometre que seria fàcil, ni que fossin infal·libles. Tota aquesta narrativa que pretén infantilitzar el moviment, que pretén aigualir el que va ser una victòria rotunda i perfectament planificada i executada, és profundament injusta i interessada. Sabíem, i això avui és més important que mai de recordar-ho, que a partir del referèndum teníem la legitimitat d'emprendre el camí per materialitzar la independència de Catalunya. I sabíem, també és important de recordar-ho precisament avui, que havíem trobat la fórmula de la victòria. Tot allò que s'aparti d'aquesta fórmula i d'aquella legitimitat afebleix i allunya l'horitzó. I és clar que hi ha gent interessada que aquest horitzó s'afebleixi i s'allunyi. A l'estat espanyol, totes les seves estructures hi treballen de valent, hi treballen encara avui, hi treballaran de valent. Ens espien com ho fan les autocràcies. S'infiltren impúdicament a les organitzacions independentistes. Conspiren per fabricar proves i casos judicials que incriminin o ataquin la reputació del moviment independentista i fan servir tota la seva capacitat de pressió perquè la Unió Europea ni cap altra. Porten 5 anys construint un relat que aquests dies veiem amb més virulència que mai, amb el qual amaguen a l'opinió pública espanyola el que el seu estat va fer a la població indefensa de Catalunya, perquè no ho poden explicar ni a casa seva, perquè la vergonya els perseguirà sempre.